Hola, aquest és el meu vídeo d'agraïment per Pepi Bauló. Vull donar les gràcies per haver participat en la reedició d'aquest llibre amb la teva opció de micromecenatge totalment voluntària. I has de saber que gràcies a tu i a tots els altres micromecenes ha estat possible. Una abraçada molt forta, moltíssimes gràcies i et vull dedicar un poema. Es diu La llar de foc. La llar de foc cremava lentament dues soques magnífiques quan es va iniciar el nostre suposat vis-a-vis penitenciari. En les cames obertes, amb els pits en l'aire, més en l'aire que mai, vestida amb una samarreta baldera de tirants, m'asseca la teva falda donant-te l'esquena, amb tota facilitat per pujar i baixar els malucs, més puta que les gallines, per esmolar el sabre impregnat d'oli sota els teus pantalons que bateguen amb força, tot donant-me a entendre que en vols més. Definitivament, no duia calces. I bé, Pepi, t'espero a la festa, que és el 17 de desembre, a les 7 de la tarda, al Gran Hotel Princesa Sofia de Barcelona. Serà meravellós poder per fi brindar amb tu i celebrar aquest llibre i moltes alegries més. Una abraçada.